Tot sobre mi, em dic Sigem, tinc 10 anys, vaig a cinquè, vaig a l'escola Beethoven, vic a Santa Coloma de Gramenet. Tinc el cabell curt, llis i negre, la cara allargada, la boca gran, el nas gros i els ulls de color marró. Soc alçada i mitjana, soc divertit, agradable, tranquil, generós i estudiós. M'agrada jugar i sortir amb amics, anar a l'aquari, fer boxa, jugar als videojocs i comprar material i roba. M'agrada la pizza, la xocolata, la carn i el suc. El meu aniversari és 24 d'agost. Parlo anglès, xinès, castellà, català. Tinc molts amigues. El que no sap és que no m'agrada la història.